Des del barri de Mar fins a l'Ateneu. Des dels teus auriculars fins a la birra que tens a les mans. En motiu del 8 de març, el programa que presumeix ser una conversa de bar, avui torna a un bar. Com veieu, tenim un programa especial, així que silencieu els mòbils i poseu-vos el cinturó, que això d'avui serà un bon viatge. Conduït per l'Anna Ballesteros i la Irene Peraire, benvingudes a la Malifeta. Benvinguda a la Malifeta. La teva cita amb les amigues. La conversa de bar amb micròfons. La teràpia de l'Anna Ballesteros i la Irene Peraire. Bueno. Hola, Irene. Pues jo pensava que no em posaria nerviosa, però sí. Ja tornem a estar aquí una vegada més, perquè no ens ho vam passar molt bé l'última vegada. Perquè ens agrada. Per què no ens tornem a fer això nosaltres mateixes? Ens agrada estar aquí. Sí, és veritat. És una barreja entre passar-ho malament i bé alhora. Com estàs, Anna? Home, No és el teu millor dia avui, no? No és el meu millor dia. He començat el dia anant a urgències perquè tenia la cara tota vermella, plena de granets, i ha sigut una mica drama. Estava fent la metamorfosi, l'Anna. Jo a la tarda ja tenia una mica de cosa vermella i la Irene em va dir: què va, no se't veu res. Demà no ho tindràs. Tu tranquil·la. I m'he llevat molt pitjor. Llavors he enviat un vídeo i m'he dit: Irene, això no pinta gens bé. I res, m'ha enviat molts ànims ella. Perdona, t'he dit, sí. Ves al metge, cuida't, no sé què, sobretot si t'has de morir mort demà, avui no. No m'he mort, estic una mica medicada, però és antihistamínic, tot bé? Una mica medicada és que li han xutat cortisona i antihistamínic per vena. O sigui, en qualsevol moment l'Anna fa... I ja em quedo sola aquí. I per sort també, aquest és el lateral, que el pitjor està, llavors em poso una miqueta així per mirar-te i ja tot bien. Estàs guapa sempre. Gràcies. Tu què tal, com estàs? Bueno, estic molt bé perquè he començat a fer ioga. On tu fas ioga? Vaja. Perquè no tinc personalitat i llavors tu vas anar a viure al barri de Mar, jo també, vas decidir fer un podcast jo amb tu, et vas apuntar a ioga i al cap d'un mes jo també, a la mateixa classe, a la mateixa hora que tu. I llavors ahir estàvem, no dilluns, les dues fent així, 3 vegades, i bueno, doncs ara estic molt més connectada amb mi mateixa. Sí, i amb mi també. Sí, amb tu sobretot. Però bueno, tot bé, ens ho passarem molt bé fent ioga i fent totes les activitats que fem ja. Juntes, perquè ja són unes quantes. Ja no sé si preguntar-te què tal, perquè en realitat ja ho sé tot de tu, perquè ens veiem cada dia i ens parlem a cada hora. Que maco. Llavors, bé. Bueno, què tal, públic? Com esteu? Bé? Molt bé. Vale, veiem com cares de que sí, la gent fa que sí amb el cap. Encara arriba gent, no passa res, hi ha lloc per seure. Tenim enganxines, vale? Perquè les vam fer per vosaltres. El primer directe que vam fer, el Trajo, vam fer unes enganxines que ja us vam explicar. Que com la paraula diu, és per enganxar-les. Exacte, perquè ens hem trobat que les enganxines no estan per tot Vilanova. Només hi ha enganxines on nosaltres les hem posat. Clar, i, sisplau, necessitem que sigui una mica col·laboratiu, això. Clar. Llavors, abans de marxar d'aquí... No us podeu quedar a la nevera de casa, vale? Agafeu enganxines i enganxeu-les. Per on sigui. És igual. Que es vegin. Exacte. Perquè també hi ha algun fanal random que ha vist alguna enganxina que ha pensat, bueno, m'entens o no? No, és igual, on vulgueu. A nosaltres ens fa il·lusió. Bueno, doncs què? Se'ns han passat una mica els nervis? Sí. Vale, comencem amb l'actualitat? Anem a l'actualitat. Vinga, música. Bueno, un moment una mica seriós, perquè volem dedicar el programa d'avui al poble palestí i demanar des d'aquest petit altaveu que tenim nosaltres de la Malifeta que es pari a comercialitzar amb Israel i que s'aturi d'una vegada aquest genocidi. Sí. Podeu aplaudir-nos? Una miqueta, va, que això... Teníem aquí una pausa, segur que la gent aplaudeix. Gràcies. Que teníem aplaudiments. Bueno, s'ha hagut d'arrencar això. S'han sumat 3 dones més a l'acusació contra Carlos Bermud. Totes elles històries terrorífiques, així que esperem des d'aquí que Carlos Bermud ara mateix tingui por, molta por, que comenci a tremolar la seva torre de marfil en la que ha viscut fins ara i que no sigui capaç de llevar-se del llit. Miserable de merda. Miserable. Molt bé.
Un altre miserable. Anem, exacte, veig el teu, pujo la posta, Dani Alves. Li han caigut una condemna de 4 anys i mig de presó, anem per parts. Primer de tot, celebrem que es condemni, celebrem que no s'hagi tingut en compte l'alcohol com a atenuant, celebrem el canvi de paradigma en relació a posar el consentiment al centre iniciat pels moviments socials i que ha arribat fins als tribunals i, evidentment, lamentem que es tingui com a atenuant la reparació del dany de forma econòmica i que rebaixi la condemna a tan poc temps. Però, amigues, celebrem les victòries. És una victòria que es condemni a aquesta persona que fa uns anys no s'hagués condemnat, que també som nosaltres, les feministes, una mica de sempre anar a veure lo dolent. Victòria feminista, sigui com sigui. Ara, que li caiguin 1000 anys més. També. Molt bé, ho heu pillat. Ara sí. És això el que s'ha de fer, molt bé. Vale, una nova enquesta, aquest cop en clau catalana, que diu que 1 de cada 3 homes de Catalunya creuen que el feminisme ha anat massa lluny. Perquè sí, amics, no només són els espanyols, també són els catalans els que creuen que el feminisme... Cap dels que esteu aquí, evidentment. No, clar que no. Esperem que no. Aquest 1,3 de fora. El percentatge més alt es troba entre els nois de 16 a 24 anys. També per això no esteu aquí, perquè jo crec que ja hem anat pujant. Que estan al 54%, o sigui, més de la meitat de joves creuen que el feminisme ha anat massa llum. Per contra, és la franja d'edat on també les noies més en desacord estan. Això també és per celebrar. Les dones joves són feministes a Catalunya. I com a dada sorprenent, també he trobat que la franja d'edat on les dones superen els homes i és en la de majors de 64, que casualment també és on els homes tenen un percentatge més petit. És a dir, els homes de més de 64 anys no creuen que el feminisme ha anat massa lluny, per contra, les dones sí que ho creuen una miqueta. Bé, altra dada curiosa és que també es preguntava si a Catalunya som felices. I efectivament, a Catalunya, al voltant del 80% de la població ho és. És feliç, visca també! L'aspecte que més felicitat dona, una cosa que m'ha semblat curiós també, és la família. Vale? Els catalans i catalanes, la família es veu que ens dona felicitat. També han associat la felicitat a partits polítics, és a dir, al partit que votes. Saps qui són les persones més infelices, Irene? Ho sé perquè ho estic llegint, però deixaré que ho diguis tu. Els votants de la CUP. O sigui, a veure, cupaires, què passa? Jo crec que és perquè pertany al grup de persones a qui els preocupen els drets humans, fa que les coses no t'acabin de... Clar, és la vida d'un to una mica gris. Exacte. D'un to una mica gris. I per contra, els més feliços són els votants de Ciutadans, amigues. Cosa que a mi m'ha demostrat que la felicitat, efectivament, no existeix. Bueno, o que la felicitat és ignorància. També. No? Molt bé, seguim amb l'actualitat. L'Arxiu Comarcal del Garraf rep per primera vegada l'arxiu fotogràfic d'una dona, Rosa Maria Ferriol. Ni més ni menys que 15.000 fotos en paper i 250.000 en digital, que es diu ràpid, eh? Visca la Rosa Maria, la convidarem un dia a Malifeta, oi, Anna? Doncs sí, estaria a la mar de bé. Home, referents locals, m'encanta. Exacte. I també actualitat fresquíssima, perquè aquesta setmana, de fet ahir, França va modificar la seva Constitució per blindar el dret a l'avortament amb l'objectiu que cap llei futura pugui prohibir això. No? És el primer país del món en fer-ho i, per exemple, això faria que si d'aquí un temps governés una majoria parlamentària que volgués prohibir-lo, estigués evitada. És també un exemple en contraposició al que està passant als Estats Units o Argentina, que el dret de l'avortament, un cop legislat, s'està veient en retrocés. No? Directament a més de la meitat d'estats dels Estats Units ja està prohibit, a l'altre és com molt difícil perquè hi ha unes restriccions molt fortes i per tant és gairebé impossible. I Argentina, ara Milei ha dit que això d'avortar té els dies comptats. És interessant, però també s'ha de tenir en compte, o sigui, és interessant per el que dèiem, no? Que també des del feminisme hem d'aprendre a celebrar les coses i això és un dret conquerit, està bé, a més, com constitucional, no? Molt bé. Però més enllà d'això, el que és realment interessant és que les dones puguem avortar lliurement i això passa per garantir que a qualsevol hospital públic es pugui avortar, que no hi hagi qüestionaments, que no hi hagi paternalisme, que no hi hagi objectors de consciència... Que hi hagi hospitals públics. I que no hi hagi garrulos de provida a la porta cridant-te, assassina, bàsicament. Això ajudaria molt a que les dones poguéssim avortar lliurement. I res, això, que a veure què tal.
i perseguir amb els drets de les dones i la salut de les dones, ja podem anar a buscar les calces menstruals gratuïtes, vale? Molt bé, aplaudiment, També, molt bé, públic. Vale, teniu un codi QR a l'app de la meva salut, és bastant fàcil de trobar, vas allà i tries, ja t'ho explicaran. Hi ha unes mides, a mi em va costar com una mica entendre-ho això, les mides de la copa, però a la farmàcia t'assessoren superbé. Sí. I ja està. També, altres temes. És el moment d'agafar les agendes. Això és una cosa molt poc radiofònica, vale? Em sap greu, però estem en el marc del 8M i hi ha doncs, com actes i activitats per tot arreu. I expliquem el que volem. Llavors, us direm ràpidament doncs, quins són els plans feministes que hi ha doncs, per aquí, pel territori. Aquí al Garraf, demà hi haurà una marxa de torxes no mixta que s'inicia a 7:15 des de la plaça de les Casernes, vale? D'aquí de Vilanova. Divendres a les 10, també a Vilanova, piquets informatius a càrrec de la CGT a la plaça de les Neus. I a partir de les 12, a taller de pancartes amb espai infantil. Després de la tarda, important, marxa unitària a les 6. Tothom puntual a la plaça de les Neus, sortirem des d'allà i acabarà a la plaça de la Vila, vale? Amb la lectura d'un manifest i unes actuacions, tot molt maco. Arribes el divendres, també, 8 de març, a les 7:30 al GER hi haurà un recital de poesia amb l'Olga Molina. El dissabte arribes taller de balaclaves i brodats amb micro obert i també lectura de manifest a la plaça Mercè. A Sitges, a les 12, a la Biblioteca Rossinyol, la presentació d'un llibre de la Laura Freijo, que és Tenemos que hablar. I el diumenge també a Sitges, a les 11, una ruta cultural per la Sitges feminista, a les 10 del matí, vale? A la carretera de les Costes. Llavors, per les que sou a Barcelona o preferiu anar a la capital, doncs important que la manifestació que a nosaltres ens interessa i ens interpel·la és la de dones, lesbianes i trans, i que està organitzada per la coordinadora 8M de cada dona i que surt a les 6 dels Jardinets de Gràcia, ¿vale? No ens confonem de manifestacions, que després hi ha algunes que són a bolos, por ahí, i no. Una mica un rotlloter, però aquesta no s'ha d'anar. Exacte. Vale? I si després teniu ganetes de marxeta, també s'està organitzant una festa feminista, no mixta, a Sala Paral·lel, a la Sala Paral·lel 62, a Barcelona, el dia 9 de març, i que només costa 3 eurets, així que si teniu ganes de festa, serà un espai molt bo. No hi ha excusa. Hi ha 1000 coses diferents per fer pel 8M i fer una mica de caliu feminista que toca. I això seria l'actualitat. I això és l'actualitat. Ara farem una mica de musiqueta, com vam fer en directe. És el moment per anar a consumir a la barra, la veritat. Feu una mica de gasto. Teniu la cançó per tornar, si voleu. Exacte. Bueno, molt bé. Estimat, de Pupil·les estàvem escoltant. Una cançó molt xula, que anima moltíssim. Es fa molt de 8M, aquesta cançó. Bueno, ara anem a explicar una popular opinion que tenim l'Anna i jo, que és que la setmana del 8M per les militants feministes sempre és una setmana molt frenètica i que ens fa certa mandra. És així, almenys a nosaltres dos. Valorem el pes propagandístic i simbòlic que té, el 8M és necessari, però fa mandra aguantar algunes coses com els cunyats que surten de sota les pedres, donar-te la seva opinió de tot, perquè clar, és el dia de la mujer i te quiero explicar que tengo madre. Després arriba el 8M, les xarxes s'omplen dels cartells de proclames feministes, però sempre som les mateixes persones que ho compartim perquè els amics aliats sembla que no els agrada fer servir les xarxes per temes feministes, no? Vinga a compartir una miqueta, clar que sí. I ja aquest any jo ja he vist l'últim, que he dit, bueno, fins aquí hem arribat amb el 8M, que és que hi ha botigues que fan ofertes de 8M, rotllo, sortida de láser per l'8M, Dia de la Mujer. Que ja està. A la mani depilades, clar que sí. Se'ns estan de les mans, això del 8M, clarament, ofertes de láser per l'8M, no. Vale? Llavors, tot això ens posa molt nervioses perquè estem oblidant què estem fent al 8M, perquè existeix i què és el que venim a reivindicar. Llavors, a vegades cal una mica tornar als orígens i parlar del que parlàvem fa anys, no? Perquè si no la cosa es desmadra. El feminisme és la defensa dels drets socials, vale? No és el Black Friday de les titis. I per contraposar una mica aquesta mercantilització del feminisme, doncs és important recordar per què
el feminisme va de drets socials i perquè hem convidat avui a la Tània Reyes, que és una persona que porta 15 anys militant a diversos col·lectius de la ciutat. Podríem dir tota la vida. Podríem dir tota la vida, pràcticament. No. Tot i que ella diu, ens ha especificat molt, 15 anys, no tota la vida. Bueno, 15 anys, ja ens agradaria a nosaltres arribar als 15 anys, ja t'ho hem dit abans, Tània. Oh, no. Perquè... a més, ella és de professió educadora social i dirigeix un recurs de protecció a la infància i adolescència, regidora de la CUP a l'Ajuntament de Vilanova i una d'aquestes excepcionals persones que dediquen el seu temps a intentar que el món sigui una miqueta millor per tothom. Aplaudiment per la Tània! Gràcies. Benvinguda, Tània, com estàs? Moltes gràcies. Pues vermella, ves com Què he tal la d'estar? felicitat, amb l'Anna. Sí. Estàs vermella per Clar, solidaritat. clar. Que maco, és això. És així, la Has vist vida. que maco? Sí. Comparteixes aquesta preocupació per què està passant amb el 8M? Home, sí, una mica sí, la veritat, perquè no deixem de veure pues, això, el que comentaves, no? Ofertes a les botigues, benvingudes al neoliberalisme, no? On la teva opressió pot ser la meva oportunitat de negoci, gràcies a homes. Després, una altra cosa que també em fa molta mandra és veure com els homes, hi ha homes tan entregats amb el feminisme que el dia del 8 de març es posen a la capçalera de la Mani també, allò una mica lateral però davant, no? Perquè se'ls vegi que estan a tope amb la causa. Clar. Llavors això també fa mandreta. Totes aquestes coses fan mandreta. Sí, la veritat. Avui, perquè després no em diguis que no sóc rigorosa amb el que dic, m'he portat un muntó de dades, ¿vale? Us cansaré avui de dades, us foteu. Comencem amb el món laboral. Resulta que la taxa d'atur de les dones és d'un 14,61% i el dels homes un 11,32%. Bueno, una dada un pèl descompensada, especialment en la franja de 35 i 39 anys, en què la diferència és de 5 punts entre dones i homes. Per què deu ser aquesta franja concreta dels 35 als 39 anys? Pues algo me dice que la maternitat aquí té algo a veure, sigui perquè doncs, les dones els hi és més difícil compaginar la feina amb tenir cura dels fills, no? Perquè tampoc molta ajuda tampoc tindrien, ni per part de l'Estat ni per part de les parelles, no? Moltes vegades, que sí, és molt bonic tenir un fill però també estigues tu allà, no? Després, també és veritat que hi ha dones que tenen la sort de poder triar, deixo la feina per cada un temps, em dedico a la criança, no? A gaudir d'aquest moment. També és curiós que només siguin les dones les que trien fer això també s'hauria d'estudiar. I després, perquè encara que no tinguis fills, si estàs buscant feina, en aquesta edat doncs, pot sorgir en l'entrevista de feina doncs, la pregunteta de tens fills o vols tenir-ne, tens parella... Que de fet és il·legal, Sí, però bueno, sí, el que vulguis, no has de però respondre, es si fa, no vols. correcte, es fa i llavors aquí doncs, ja tens més risc d'optar, no? Menys a aquesta feina, o et pot passar el que em va passar a mi, amigues, que és que estava treballant en una enginyeria, érem 3 dones treballant i la resta eren homes. Llavors una companya es va quedar embarassada i tenia risc d'avortament, llavors li van donar la baixa molt aviat en l'embaràs, va fer tota la baixa d'embaràs, va fer la baixa per maternitat i quan va venir a les oficines a comentar que volia compactar-se la lactància, els jefes es van enfadar moltíssim, van dir, sí, compacta-te-la, hasta luego, i tal com va sortir ella de la feina, em van cridar a mi i amb l'altra companya noia i per la calle, por si acaso, saps? Llavors, això passa actualment, fa 10 anys o 15, però... I ves que no coincideixi una mica les meves ganes d'acabar amb aquestes injustícies al fet de que em fessin fora en aquella època de la feina. Clar. Bueno, és que de fet també el tema de l'edat també és un altre eix que en el tema laboral té molt a veure, perquè també si mirem el tema aquest de les edats, les dones de més de 50 anys... Són les que tenen més complicada, no?, arribar a tenir feina. Bàsicament, vull dir, és com que si estàs a l'atur als 50... als 50, què passa amb aquestes dones que arriben als 50 i no tenen feina? Doncs si porten un atur de llarga durada en aquesta edat, doncs és bastant més difícil que una dona se n'en surti, no? Que pugui trobar feina
en el mercat, diguéssim, laboral, amb contracte i tal, sinó el que passa habitualment és que acaben fent feina submergida, no? Netejant cases o tenint cura d'altres persones, i després doncs, és més probable que tu també, quan tens 50 anys, doncs jo que sé, els teus pares siguin molt grans ja, o siguin grans, necessitin cures i t'hagis de dedicar tu a cuidar-los a ells, con lo qual tampoc és feina remunerada això. Si has de cuidar dels pares no pots anar a segons quin horaris de feina, també més dificultats, doncs lo mismo. Sí, de fet, les cures són transversals a quasi totes les franges d'edat per una dona, no? Per les dones. També si mirem l'altra cara de la moneda, que és doncs, aquestes persones que treballen, no? Aquestes dones que estan dins de la població activa, només trobem un 53,73 de dones i tenim un 63,53 d'homes. En els últims 11 anys, que és fins on hem trobat aquestes dades, mai hi ha hagut més dones actives que homes, quan som una miqueta més de dones a la població. No? Les dones tenim més concretes temporals que els homes, mai en cap període de la història doncs, ha estat al revés, tampoc, i si mirem les feines a temps parcial que les dones ens emportem, són el 73,5% d'aquestes feines temporals, però els homes guanyen en les feines indefinides, no? És a dir, hi ha molts més homes treballant en feines indefinides que no pas dones. O sigui, treballem menys, tenim contractes més precaris. Això com a la part només laboral, perquè ja parlarem després de l'altre treball no remunerat. És curiós perquè al final estem parlant tota l'estona que els homes ocupen els espais laborals, però al final les universitats està plena de dones, no? O sigui, hi ha moltes més noies estudiant moltes més dones, que no pas homes. I després, igualment, en aquestes professions que requereixen estudis universitaris, igualment veiem més homes. Què passa aquí? Pues que no podem accedir, no? Tenim més dificultats per accedir a llocs més qualificats, no? Encara que tu et treguis una carrera, perquè tu vols optar a una feina doncs, millor remunerada, no? Amb més, doncs sempre hi ha la versió tio, de ti, no? Que opten més, parteix de més oportunitats, diguéssim. Llavors, això també dificulta. I també no tornem-hi una altra vegada a la triple jornada laboral, o sigui, la feina domèstica i la feina de cures. Jo crec que també hi ha una cosa que és que a vegades no ens ho creiem tampoc, no? Que tenim el tema del síndrome d'impostora. És que als homes sempre se'ls ha dit que poden, no? El món és seu i poden arribar a fer el que vulguin i poden ser el que vulguin. Nosaltres sabem que a nosaltres ens costarà més esforç, que sempre ho hem d'estar demostrant, que hem de ser millors i sempre penses, jo no seré prou bona per demostrar que mereixo aquest lloc de feina, no m'hi presento. Perquè a mi això m'ha passat, no? Tenir com aquesta sensació de dir ai, mira, no tinc ganes de lluitar-ho tant, no? O de demostrar tant. Bastant més fins a quin punt ens han ficat a dins del cap per nosaltres mateixes siguem les que diguem no, mira, saps què? Aquesta feina directament ni me la plantejo fer ni me la plantejo... Sí, és un tema també d'actitud, no? I a més enllà de si et contracten més o menys, no? Les dones és una manera de com encarem doncs, les feines i com encarem fins i tot presentar-te a una oferta laboral, no? I a una entrevista, que al final nosaltres anirem amb moltes més pors i inseguretats per tot això que comentes i en canvi els tios van allà i venga, claro que sí, pa'lante. Si parlem de salaris, el 2020, mentre que el salari mig dels homes era de 27.600, el de les dones era de 22.460, una cosa així. Més de 5.000 euros anuals de diferència, que és bastant. Això encara hi ha gent que no ho entén. És a dir, què és la bretxa salarial i a què fa referència aquesta diferència al voltant de 5.000 euros? Pues, precisament és l'indicador, no? que mesura aquesta diferència de salaris i permet detectar pues, la desigualtat retributiva que tenen, no? Els homes i les dones. Llavors, això no només és a nivell de salaris base, diguéssim, sinó que també són els complements, són les jornades, etc. Clar, bueno, és que aquests 5.000 euros semblen com una tonteria, però en realitat no ho són. No ho és. És que no seria ni 500 euros, cap tonteria. Què faries tu ara amb 5.000 euros més? No? És com la pregunta és aquesta. També això ens porta, no? Si les dones cobrem menys, tenim contactes més precaris, tot això que estàvem comentant, vol dir que les dones són més pobres. I d'aquí ve el terme feminització de la pobresa, no? Sí, s'ha dit també la pobresa té rostre de dona,
És com, bueno, joder. No te passes. Saps? Clar. Llavors, sí, clar, perquè o sigui, les dones encara depenen, no? Quan estan en parella i tenen fills i càrregues familiars i tal, encara moltes famílies depenen econòmicament de l'home, no? És més difícil, si et vols separar d'aquesta parella i depens d'ell econòmicament, doncs és més difícil separar-te, fa més por, no? El fet de tiro jo sola perquè t'emportaràs els nens, perquè tampoc se'ls queden els nens quan se separen, saps? Llavors, tens més dificultats per mantenir l'habitatge, llavors, clar, o sigui, per exemple, jo participo al sindicat de llogateres i és abismal la diferència de quantitat de dones i quantitat d'homes que hi ha a l'assemblea. És que és pràcticament tot dones. O vas a la PA, vas a una assemblea de la PA i també és que hi ha moltíssimes dones, perquè al final són les que tenen més risc de patir el desnonament perquè no poden fer, bueno, pues això, feines precaritzades, etc etc. Llavors, hi ha també altres cultures, altres llocs del món on les dones tenen menys accés a l'educació. Si aquestes dones migren a un altre lloc, no? On potser no hi ha aquesta diferència, però clar, elles ja a la base no la tenen, ja no tenen o sigui, és més difícil encara també posar-s'hi. Jo me'n recordo quan vaig plegar d'aquella empresa tan xula, vaig estar fent classes de català a dones migrades, és que hi havia dones que no saben ni agafar el llapis, vull dir, és que, clar, i llavors com no ha de ser... Clar, és que no? parteixen És que, ja clar. de I molt també més hi ha enrere. més risc de patir aïllament, no? per part d'aquestes dones. L'altre dia a Twitter llegia un fil que parlaven de la feminització de la pobresa i a mi m'agrada molt doncs, llegir cunyats a Twitter i perquè no sé i molts deien però tu vas pel carrer i no veus dones sense llar i molta gent li contestava és que si tu ets una dona no dorms al carrer perquè correcte. et mors de por dormint sol al carrer o sigui, a més també tenim el privilegi de poder-te emborratxar i quedar-te en coma al mig d'un banc del barri de Mar i no patir perquè et violin. No? Sí, sí. Que de vegades la gent també és com, total. "No, és que si no ho veig pel carrer no existeix, no? Que trobo que és interessant això que dius de la PA i del sindicat de llogateres per donar-li una mica la volta a la sensació que a vegades dona des de fora o des de lluny o des de la ignorància. Sí, i un altre tema també que al final dins del món neoliberal en el que estem com vivint entre totes, hi ha un concepte que des del feminisme liberal i tal es repeteix molt, és això de trencar el sostre de vidre. De fet, el lema de l'Ajuntament de Barcelona aquest any pel 8M era com trenquem el sostre de vidre, no? Però en realitat les dones doncs, és això que estem repetint tota l'estona, no? Tenim feines més precaritzades, de menys qualitat, tenim una doble jornada que ens fa impossible en molts casos doncs, tenir feines estables, no? Jornades completes. Aquest terme de voler trencar el sostre de vidre ens està realment despistant el que seríem com les dones de classe treballadora i el feminisme que hauria de ser de classe? Clar, és que també el concepte de classe és transversal, com el feminisme. Llavors, no és el mateix una dona de classe alta, no? Que ha tingut com totes les facilitats, que ha tingut accés a estudiar el que ha volgut, que té recolzament d'una família amb renom, que una dona que no ha tingut res i que s'ho ha de currar tot el que té, s'ho ha tingut que currar ella i amb sort tens alguna cosa, saps? Llavors, això del sostre de vidre és més difícil de trencar per unes que per unes altres. No tothom ho té fàcil i no té per què afectar. O sigui, el tema de la classe és primordial. Clar, abans de voler ser cap, no? Primer vull una feina estable, que em tingui un sou digne i que no em facin fora si tinc intenció de quedar-me embarassada o si la meva companya ha sigut mare, jo de rebote també m'emporto la porta. No? A més, jo com més gran em faig, menys vull treballar. Vull dir, igual el meu objectiu no és ser cap d'una empresa, és treballar lo just i tenir drets laborals també. Després parlarem de com es distribueix el poder sí, i de què passa, si volem estar a l'IBEX o no volem estar a l'IBEX, perquè aquí tenim un mareig totes, de que, no? Sí, de que sembla que haguem de ser també caps, no?, de les empreses. I... volem ser ara Mancias Ortegas, sí, calmem-nos. Spoiler, no volem, vale? M'he perdut. Sí,
també volíem saber si hi havia una percepció de que les coses estan millor, més bé del que realment estan. És a dir, al final el que escoltem pel carrer és les mujeres no estáis tan mal, si todas trabajáis y ya tenéis dinero y tal. Clar, però quan plegues vas a casa i tornem-hi, otra vez. Vas a casa i, bueno, pues vaig a comprar, no? Surto de la feina, vaig a comprar ràpid perquè si no tinc la nevera buida, faig la feina de casa quan arribo, o sigui, no ha canviat tant perquè tu t'has afegit més càrrega, no és que s'hagi repartit la càrrega. Llavors tampoc cobrem el mateix, o sigui, per molt que sembli, no? Que hi hagi la percepció de que, no, això ja no passa. Pues sí que passa, clar que passa. I a part, perquè no estem parlant com dels ingressos nets que tenim les dones, però no parlem de les despeses, perquè de fet tota gran part de la maquinària del màrqueting comercial va destinat a les dones, perquè som les que més comprem, perquè som les que ens carreguem de comprar la roba, de comprar el menjar, de que a sobre el teu cos està fatal, comprar la crema, canviat la roba de temporada, comprar maquillatge... Estigues perfecta, sempre. Sempre, radiant, gastat els diners a la perruqueria. Vull dir, a més de cobrar menys, gastem més perquè tenim com totes una motxilla de necessitats afegides. Vull dir que al final també el que ens queda també és menys. I encara hi ha gent que homes, que s'han enfadat, no?, per el tema de les copes menstruals i de les calces. A mi un company de feina em va dir a mi no em paguen la gilet per refrescar-me. O els condones, no? Muy bien. Clar, molt bé. Sí, és el mateix, carinyo, és el mateix. Li enviarem l'enllaç de la malifeta d'avui al teu company de feina. Exacte, sí, exacte, li dedico. Què tal els homes de la sala, bé? Com us esteu passant avui? Sí, al final les dades de les que estem parlant, no? Parlem molt de les dones, les dones en contraposició dels homes, però també dones és com un concepte, no?, que és zero homogeni, super heterogeni, i si a sobre ens fixem en persones racialitzades, les migrades o persones trans i dones trans, si ho comparem, les privilegiades encara també som nosaltres, evidentment, o sigui, estem com a la punta de la piràmide, a mi em passava, escrivint el guió, que pensava, estem aquí, no cobro poc, no sé què, i pensava, a veure, un moment, és aquelles abans, saps? Hi ha gent que ve aquí amb una medalla i l'altra darrere. Sí, nosaltres tota l'estona volem posar el focus en això, no? Que al final també nosaltres parlem des de la nostra realitat cis i blanca, i tu, com a educadora social, també a la teva feina deus veure els efectes directes en aquestes persones, sobretot que no estan dins del nostre col·lectiu, no? De privilegis com a dones. Quins exemples ens pots donar? Què hi ha darrere o per sota de les dones de classe blanca, no? Pues jo, per exemple, haig de dir que amb el que porto treballant en aquest àmbit no he treballat gaire amb el col·lectiu trans, per exemple. Cosa que també dius, doncs per què no? Si gent trans n'hi ha, vull dir, per què no tinc companys o companyes de feina que són trans? O per què... Vull dir, això també crida l'atenció. I després, el que veig jo, sobretot amb aquesta última feina que tinc, no, al centre, doncs veig com el sistema penalitza les dones. A les dones, sobretot, que estan soles i que s'han de fer càrrec de la família i que és que veus que no... O sigui, és que no t'ajuda gens el sistema, perquè si tu t'has de fer càrrec dels teus fills, que estiguin cuidats i guapos i muy bien todo, has d'alimentar-los. Llavors necessites diners, et poden donar un subsidi, però el subsidi mai és suficient. Llavors has de buscar feina, però clar, si busques feina necessites un horari per cuidar els fills. Llavors què prioritzes? Alimentar-los o que estiguin guapos i cuidats? Delegues la cura dels teus fills a una altra persona, però vull dir, és supercomplicat. I després... doncs això, no? Si cobres una prestació, de vegades aquesta prestació va condicionada a un pla de treball. Però clar, és que com pots seguir un pla de treball a vegades segons quina condició tinguis a casa, no? Si has de cuidar d'una persona gran o si tens un fill malalt o una filla malalta, com ho fas? És que és superdifícil i a mi això em peta una mica el cap perquè el sistema és que no està sent capaç de protegir la gent. Un dia podríem parlar de la renda bàsica universal. Aviam què.
Aviam si això podria ajudar. Home, seria genial, això l'hem de dir universal. Sí, una altra cosa, nosaltres com a també que hem participat dins de col·lectius feministes, bueno, que participem, creiem que potser ens cal una mica d'autocrítica, perquè al final el nostre feminisme i amb qui ens envoltem no és blanc i bastant doncs, normatiu. Llavors, estem sent poc inclusives, ens hem de revisar encara més, i com ho fem? Jo tinc molts dubtes. És assignatura pendent, típica. Sí, és una assignatura pendent, però que ja no des de la culpa, sinó com anem a construir espais que siguin més inclusius, o sigui, com pot ser que no arribem, no? Com pot ser que els nostres espais siguin perquè no som a mi el que em passa és que penso perquè aquesta assemblea no és atractiva a part gent diferent a nosaltres que no se'ns acosten, és que estic fent malament, no? Una mica. És que potser és perquè no s'hi senten prou representades, perquè no tenen, o sigui, jo què sé, m'imagino, jo, per exemple, si vull entrar, no, m'atrau un col·lectiu determinat i vaig i participo no, el primer dia no participes, però t'acostes a un col·lectiu i tal, i veus les reflexions que hi ha, no? Els argumentaris i tal, i penses, hòstia, aquesta penya sap molt, saps? Jo me callo. Però clar, fins que no t'hi llances o si no tens oportunitat com de formar-te i de llançar-te, no? El dia que dius, va, avui m'hi llanço i parlo, pues al final la gent també pot ser que es cansi, no? Que s'avorreixi o que digui, hòstia, no, jo aquí no me veo. O jo que sé, a vegades també ens costa una mica reconèixer, no, aquests privilegis, perquè o sigui, estem disposades, no, a acceptar-los, però quan te'ls diuen és com... Sí, sota la teoria els tenim molt clars, com, però després què fem amb ells? Llavors, clar, això també costa. I també hi ha hagut de vegades, no, que sí, pues et posen davant del teu privilegi, no, una persona, no, diferent a tu, que entén el feminisme d'una altra manera, no? I que veu algunes coses que no, i t'ho confronten i t'incomoda. O sigui, és que és així. Molt bé, doncs avui farem una cosa una mica diferent. Ja podeu començar a mirar el terra, perquè vinc a preguntar-vos coses a la gent del públic! Vale. Irene, els cascos crec que te'ls has de treure si vols caminar. Molt bé. A veure, ho farem fàcil, això, vale? Jo no us diré 3 coses. Anna, recorda't que això és un programa de ràdio i hauries d'anar com recitant el que faig, vale? Vale. De moment la Irene s'ha aixecat. Per la gent que no ho veu, hi ha gent que ens escolta en el futur. Sí. Vale, jo us diré 3 coses i m'heu d'anar dient a què li dediqueu més temps, vale? Que són feina, oci i militància. Ja està. Segurament tothom contestarà el mateix, no passa res, no heu de ser originals, heu de ser sinceres. Feina, oci i militància. Militància. No m'enganyis, Jo diré, puc dir-ho, no? Jacinto, que et conec. Estàs jubilat. Clar, això és trampa. Fa trampa, el Ja, això és trampa. Ja, trampa. Alto. Feina, oci i militància. Feina. Molt bé, tots de les meves. Feina, oci i militància. Feina. Feina. Algú més a part del Jacinto que vulgui dir militància? Algun altre jubilada a la sala? No? Vale. Hi ha mares en aquesta sala? Mares? Ai, tu ets mare? Tu creus que... Tu, com a la teva experiència de mare, creus que la conciliació que ens han promès és real o ens han enganyat una miqueta? Ens han enganyat totalment. Totalment, Ni una miqueta. No, total. No volíem saber del tot, però ho anem confirmant. És un hecho. I militants, gent que militi en aquesta sala, n'hi ha? Dones que militin en algun lloc? N'hi ha? Sí que n'hi ha. A veure, aixequeu la mà. Mira, aquí. Anna. Al teu costat. Irene. Ai, hola. Quina il·lusió. Com et dius? Liliana. Com et dius? Ai, ja s'ha de deixar això. Es pot estar bé? Tècnic. S'ha anat. Crido, vale? Faig així i crido. Com et dius desconeguda? Liliana. No hauràs militat a Bullanga mai, no tu? Gens ni mica. Perfecte. Tu, com a militant, t'has trobat en els espais mixtes que per ser dona en temes de feminisme se't reclama més que els homes? Evidentment.
Gràcies, també ho sospitàvem. Estem com conformant. Avui estem confirmant les informacions. nostres teories. Perquè pensant, potser només som nosaltres dos Clar. que estem boges. Però no. Bueno, molt bé, algú vol dir alguna cosa més? No? Que sapigueu que tornarem a aixecar-nos. Aneu patint, vale? Apa, adéu. Vale. Irene, gràcies per aquest moment de corresponsalia. Tània, ha sigut un moment perquè tu et relaxis una miqueta, beguis una miqueta... Gràcies. Perquè ara tornem amb el bloc de distribució del temps. Com estàs, vale? Tània? Bé, ara Estàs ja... passant bé? M'ha baixat ja la Encara vermellor. estàs una mica conjunt amb l'Anna, però està bé, això. Vale. Segueix tu, que no sé on estic. Ja no parlem de diners, que fa una mica de lleig, no? Això de parlar de diners, sinó que parlem de temps. El percentatge de dones que realitzen les tasques domèstiques a diari doncs, és un 84,5% i el dels homes un 41,9%. Per favor, és que això... Intolerable. A més, les dones doncs, dediquem molt més temps a activitats de voluntariat i que els homes, vale? Això també és un fet. En canvi, si mirem els percentatges d'activitats esportives, culturals o d'oci entre les dones, és d'un 39,3% i el dels homes un 45,5%. Jo vaig fer la traducció perquè el tema números no el retingui, vale? Que és que les dones amb el temps lliure militem i són més voluntàries i els homes se'n van a fer esport i gaudir de l'oci. Així en percentatge, vale? Llavors, quan ens preguntem per les excedències de cura per cuidar a les criatures, doncs entre el 87% i el 92% són les dones que es demanen aquestes excedències, mentre que els homes doncs, s'han mogut al voltant d'un 12%. Va, 87, 12. Vale? Descompensat una mica, també. I direu, és que les dones tenen un vincle amb els fills... Sí, bla, però bla, bla. això, no, és que la dona amb el bebè té un vincle especial i per això necessita... Doncs no, per què? Perquè si Explica'ls-hi. mirem els percentatges d'excedència per cura de familiars són exactament els mateixos. Que també tenen un vincle amb el teu sogre? No. No el té, però en canvi ella va cuidar el teu pare. Molt bé. Si seguim mirant les xifres, doncs són igual d'escandaloses quan ens referim a les dones que deixen la feina permanent per la cura de les nenes o dels adults i pel final hem deixat doncs, la dada més impactant i és que les persones que no treballen per estar dedicades a la cura de la llar a temps complet del 2022 és de gairebé 3 milions de dones davant de 400.000 homes. 7 vegades més, vale? 7 vegades més. La propera vegada em poses els números una miqueta més fàcils de llegir. Mira, ja parlarem d'això quan s'apaguin els micròfons. Llavors, l'entrada al món laboral per les dones doncs, va significar l'emancipació econòmica i, per tant, doncs, un cert grau de llibertat i doncs, al final de la dependència econòmica per part de les moltes dones que tenien com el seu marit, no? Però això ha sigut a un preu molt alt, no? Que és el nostre temps. On hem fallat? Clar, què ha fallat? Per què passa creiem aquí? que és un enganyifa això de la conciliació? És que... Perquè està tot mal, no? Sí, és que no vull dir, perquè encara hi ha la frase de és que jo ajudo molt a casa, saps? És que, com que ajudes? No, no. No volem ajudar. No, volem el 50% de les tasques. Corresponsabilitat. Correcte, i jo també vull anar al gimnàs i aquestes coses. Sí. És que ens vam passar de llestes. Clar, ho volíem tot. Clar, però... perquè el capitalisme vol dir, sí, vols treballar? Vine, que treballaràs. Ja. Tu vols treballar? Vine. I vam pensar, vaya gol, li hem marcat el patriarcat aquí. No. I no, ens l'havien marcat A nosaltres. Per sort, o sigui, això és veritat, i està bé que en parlem, però sí que hi ha tot un moviment de maternitats feministes, que ara us en citareu algunes, com la Carlota Solà, l'Andrea Ros, la Paola Roig o l'Ester Vives, que les podeu buscar a les xarxes socials, que reivindiquen trencar amb aquest ideal de mare superwoman que treballa i sempre està perfecta i fa cupcakes a les 7 del matí, i reivindiquen les mares com a subjectes amb dret a decidir sobre el seu cos, la seva vida i per la seva pròpia felicitat. No? I llavors, és aquí el camí que el feminisme està agafant ara, perquè la gent et diu és que per culpa del feminisme les dones ara treballen i després també treballen a casa. Mira, no. M'entens o no? Això ja fa segles. El feminisme ha evolucionat i ara estem en això. Ara estem a dir, no, nosaltres volem ser subjectes actius, volem poder lluitar per la nostra felicitat a la feina, a casa, amb la maternitat, sent mares i sense zero. Vale. Llavors aquesta incorporació
també ha estat possible en molts casos perquè hi ha dones que han pogut desvincular-se de les tasques de la llar. Perquè no és que ningú les... No? Si tu et passes el dia treballant, la setmana treballant 40 hores, hi ha algú que està fent aquestes tasques. Normalment són dones racialitzades i dones migrants les que fan aquestes tasques de la llar i no seguim sense reconèixer ni nosaltres mateixes suficient, no? Sí, correcte. És que la societat, els rols, no? Encara l'home és desenvolupa el rol de sustentador de la família i la dona és qui se'n cuida. Llavors, si tu com a dona no vols o no tens temps de cuidar-te de les tasques familiars o de la llar, o se't menja la merda, que també podria ser, o delegues aquesta feina amb algú altre. Llavors, per error, no? Estem delegant aquesta feina a una persona que té pitjors condicions que tu, con lo qual tampoc li ofereixes, és molt, molt estrany, no?, que t'ofereixin un contracte de treball en una casa particular per netejar o pel que sigui, llavors estàs tu precaritzant a altres dones. Llavors, és que si no sortim d'aquest bucle, com ho farem? Però també té a veure que hem comès l'error de seguir creient que les tasques són de la llar dona. Sí, sí. Són de la dona i que són unes tasques de segona categoria, diguéssim, o tercera o de quarta, que no són importants, no es mereixen reconeixement ni es mereixen un gran sou ni res. No? Jo crec que aquí està l'error més gran. Jo crec que aquí està el problema, no? Que seguim que les tasques que sostenen la vida de totes nosaltres, no? De totes les persones i del planeta en si, segueixen sent les feines més precaritzades, que menys importància té i que deleguem com a qui sigui, no? Llavors, jo crec que no sé com, no? Però que hem de mirar de trencar com això, no? I que les feines reproductives siguin les més importants, perquè al final són les que ens permeten que nosaltres seguim vives i seguim amb la nostra vida, no? Llavors, la conciliació entre la vida laboral i les cures ja veiem que és una mica miratge. Totalment. Però tu que treballes amb joves, les noies continuen creixent amb aquesta càrrega com de cura, de tasques reproductives, o està començant a trencar-se alguna cosa? Hi ha esperança. És que avui no, vull dir, no. Avui no, jo no vinc així com en aquest mood vinga, ahir quin mood tenies? Tampoc el mateix, diríem. A mi és que em sorprèn, o sigui, principalment és que els nois, és que encara, vull dir, és que zero disposats a assumir que ells també tenen tasques. Llavors és com, hazlo tu, no? Hazlo tu educadora o hazlo tu companya, no? de casa. Llavors, elles... A mi el que em passa és que jo veig que tenen el discurs, no, après, però que després la manera d'actuar, no, o com s'imaginen, com es projecten i tal, és que és lo mismo, o sigui, és lo mateix. Llavors, almenys en la franja d'edat en la que jo estic currant, no. Clar, és que també cal veure-ho, no? És a dir, al final, si tu no tens referents a la teva família on vegis que els homes, no? El teu pare, doncs, ocupa aquestes tasques, clar, encara que tu siguis una noia i ho tinguis molt clar la teoria, és que reprodueixes el que veus, també. I és que no només amb el tema de les tasques, vull dir, amb la manera com es relacionen. L'altre dia anàvem passejant pel carrer i teníem un grup de joves darrere nostra i tota l'estona, maricón, maricón. I dius, a veure, tio... Que no ho tenim superat. És que, per favor, vull dir, és que ja no és només el tema de les tasques i... És tot, és que no... Anem enrere. Lo siento. Bajona. A veure, avui hi haurà... Sí, segur. Sí, l'esperança per demà. favor. Després hi ha una altra cosa que és... Sí. Perdó. No, tu tira, vols tira, parlar sí, tu? sí. No, és el teu podcast, també, no. Després hi ha tot com a l'esquerra, doncs, militem amb homes també, que en general tenen una gran consciència. De fet, nosaltres acostumem a rodejar-nos d'homes que creiem que tenen una gran consciència, si no, no els suportaríem. No? Que no són la gent que en les enquestes vota que el feminisme ha anat massa lluny. Esperem. Però tot i així, quan militem en espais d'esquerres i parlem de feminisme, sempre cauen les tasques sobre feminisme i de cures sobre les dones igualment. No?
Sí. O hi ha un acte, com que som una entitat feminista, hem d'anar-hi homes i dones, però si en aquesta entitat hi ha una dona, li toquen a tots els actes. Correcte. Com que estan Sí. una mica així... Sí. No sabem molt bé com fer-ho, Sí, no? sí, és així, és tal qual. Tu t'hi trobes en això, en les organitzacions que milites? Sí, de fet és... Què tal a la CUP? A veure, Quantes dones estàs... Poques. Quan es fa això d'anar una dona, normalment vas tu, no? Que t'hem vist bastant, a la campanya. També hi va l'Anna. Ja, l'Anna també. Anna, gràcies. Sí, Està clant amb nosaltres. És que són poques. Voleu militar, noies, dones, a la CUP? Perquè així ens ho repartirem, saps? Vull dir, sí, jo a mi ara ja hi arriba un punt que m'enfada una mica, perquè és com... No, Està és bé que t'enfadi. Falta una dona. No? Xerrar de 2 homes, falta una dona que presenti. També. Però bueno, és que és veritat, vull dir, és que... Home, no aniràs tu a dir les teves idees. Vas a presentar-les. Ja. Sí, costa molt això, i després, jo què sé, pues... Debats feministes, nosaltres no opinem. Sí. Per res, si sou 2, vinga. Clar, Una i si entrevista. una té pànic escènic, ja, saps? És com... No. I després, jo què sé, pues, manis del 8 de març, no, perquè, clar, és cosa nostra, però l'1 de maig, no? Que és com... Pues, algun any havia passat, ara ja per sort ja no està passant, però algun any havia passat que les reunions del grup motor de l'1 de maig, de l'organització dels actes de l'1 de maig, eren tot dones, i després llegint el manifest de la plaça de Vila érem tot dones, que dius, com? Saps? Com pot ser? Pues sí, és. Però bueno, ara, per sort, no està passant això. Clar, també volíem preguntar-te com històrica militant, no? Com ja que portes anys... Tota la vida. Joder, tota la vida no, militant. tota la vida no. Creus que el feminisme s'ha anat convertint en un eix central de les polítiques d'esquerres, o encara hem de transversalitzar O és el postureo? feminisme? Pensàvem que aquí ara diries que sí, i veig que una altra cop No, bajona. sí, Una mica d'optimisme, Tani. Sí, sí, joder. Aquesta gent ha vingut a passar-s'ho, No, no, que sí, que sí. Sí, sí. Jo, per exemple, jo me'n recordo al principi, no, de bellugar-me jo així, entre col·lectius només existia un col·lectiu feminista. Diria que a la comarca. Llavors, ara n'hi ha molts més. Absolutament tot el que fas té la mirada, no, del gènere, i això és superimportant. Abans potser no es tenia tant en compte. Els sindicats, no, també tenen aquesta part de secció, no, que s'ocupa de vetllar perquè... Bueno, pues això està molt bé, la veritat. El que passa és que també fer de poli pues, potser també cansa una mica. I tampoc, vull dir, tampoc és això. Però sí, No hauria de sí. servir d'això. No, però en general sí, es nota, o sigui, sí. O sigui, en els últims 10 anys la cosa ha canviat, que Sí, segur home. que queda feina per fer encara. Sí. Que bé. I amb la frase de que el feminisme és l'únic moviment polític que realment pot canviar les coses, estàs d'acord? Feminisme i lluita de classes. Perquè per mi és que una sense l'altra no pot ser, saps? O sigui, és que no pot ser. Perquè també dins del feminisme doncs, també hi ha corrents, no, que el tema de la classe no el toquen, diguéssim, no? Neoliberalisme i tal. Llavors, per mi això deixa coixa molta part de la lluita. Vull dir, si no canvies les condicions de desigualtat en tots els sentits, no, vull dir, el feminisme Clar, a mi em no. passa que jo estic d'acord amb aquesta frase perquè per mi el feminisme, si no és anticapitalista i no té lluita de classe, no és feminisme. Clar, sí. És una altra Sí, cosa, sí. és un unicornio. Sí, Però si no, vull dir que depèn de com entenguis què és el feminisme, no? sí, total. Sí, m'estic preparant. Bueno, públic. Heu descansat? Ara em toca aixecar-me a mi. Vale, Ui, vaig a això narrar està per una mica liat. les oientes del futur que ens estan escoltant per Johnny, Spotify. ajuda. La Nana s'aixeca, però s'està fent un liu. Hem de tenir en compte que avui s'ha xutat cortisona. I clar, no ho té fàcil.
A veure, aquesta és molt senzilla, vale? Vaig per aquí. Jo era la que no havia d'anar fins al final, no? Em quedo per aquí. Vale. Tothom mirant a terra, mireu a terra que va bé mirar a terra. A veure, de petites, què somiàveu en ser de grans? Vinga, va, que és fàcil. Jo, si vols, et contesto. No li interessa la meva resposta. Astronauta. Astronauta, Ai, que mona, uau, algú més que ens m'encanta. ho vulgui compartir? Què tal, com t'ha anat? Ets astronauta? Molaria saco tenir un astronauta entre el públic. Estic aquí. No estàs a la lluna, vols dir, no? Vale. No, exacte, no. Bueno, el tema és somiar. A veure, aniràs a la Mani de divendres a Vilanova o a Barcelona? Enlloc perquè aniré a treballar. Oh, molt bé, no passa res, escolta. Clar que sí. Cadascú... A veure, un altre cop, vaig a intentar-ho. I tu aniràs a la Mani? T'has d'apropar una miqueta, perquè jo no puc moure'm més. A Vilanova. Molt bé, ens agrada, Vilanova. Aliat! Vale, llavors, mira, aquesta, en lloc de preguntar-li a la gent, faré que la gent aixequi la mà, vale? Hi ha gent aquí que treballa per l'empresa privada? Atenció que l'Anna està improvisant ara, Molta gent. S'està deixant portar. Empresa privada? Vale, hi ha moltes mans aixecades, molt bé. Algú d'aquí diria que hi ha paritat a la seva empresa? Ai, una mà aixecada, molt bé, dues. Dones de llarg. O sigui, a quin sector et dediques? A l'editorial. A l'editorial hi ha moltes dones treballant, ens agrada això. Ens canviarem de sector. Ens canviarem de sector. Vale, jo crec que això ja estaria, no? Ho has fet superbé, ho has fet molt bé. Un aplaudiment per l'Anna. Vale, bueno, com sempre anem tard. No passa res. Sí. Ara ja fem... Ara anem a tope les últimes preguntes. A tope. Ara entrem en el bloc aquest que anàvem a parlar de poder. Teníem un munt de dades, però potser no cal llegir-les perquè ja sabeu el que us venim a dir, no? Amb les dades, vull dir, no hi ha misteri. Evidentment, la majoria de llocs de poder, com juntes electorals centrals, consells econòmics i socials, consells d'estat i tribunals de comptes, doncs hi ha majoria d'homes. Vale? Sí que és veritat que hi ha moltes més jutgesses i magistrades, per exemple, però són en moments en llocs molt concrets, però la majoria de llocs de poder els tenen els homes. Si ens posem a mirar empreses, per exemple, també en el sector privat, tot i que hi ha moltes dones amb càrrecs, si mires les presidències i les propietats de les empreses segueixen sent majoria homes. I ens agradi o no, les empreses privades ostenten un gran poder, si no el poder més gran que hi ha ara mateix en aquesta societat. Llavors, la pregunta que et volíem fer és: hem d'ocupar aquests espais de poder? Volem ser-hi? No volem ser-hi? Què? Perquè a vegades no ho tenim clar ni nosaltres mateixes. Potser en el tema institucional està més clar, però què passa amb l'IBEX 35? Val, 36? per posar un exemple, a mi no em serveix de res que la Comissió Europea sigui presidida per Ursula von der Leyen si després deixa anar pues, les perles testosteròniques que ha deixat anar aquesta setmana, no? De, vinga, aneu arremangant-vos que nos vamos per la guerra. No? No. Llavors, sí, guanyem visibilitat, però ens serveix? Pues bueno. No és la visibilitat que realment les dones necessitem. No totes les dones són feministes. No, això està clar, encara que es diguin a si mateixes feministes, no? Perquè si no ho dius també és com... No pot ser. Clar, queda malament al segle XXI. Clar. Sí. Ara, amb més gent feminista, potser sí, en els llocs de poder? Home, això no estaria nada mal. Això no estaria nada mal perquè tindria la capacitat de canviar les coses. Sí, sí. Vale. I també és veritat que no som les propietàries dels mitjans de producció perquè, evidentment, doncs, som la mà d'obra, no? I, a més, doncs, cuidem de la resta de mà d'obra, des dels més petits fins als més grans. I també som doncs, el target principal del consum, ja ho dèiem abans, no? Cosmètica, menjar, roba, tot ho comprem nosaltres. Veient aquestes dades i també coneixent doncs, el teu llarg recorregut de militància anticapitalista... M'esteu dient vieja, ja? No, estem reconeixent-te... Clar, t'estem reconeixent tota la vida de militància. Vale. Llavors, quina relació hi ha entre el patriarcat i capitalisme? I si es pot parlar d'una sense l'altra? No, no es pot parlar d'una sense l'altra, totalment. No, perquè, tornem-hi, reprodueixen unes jerarquies de poder,
no? Aquestes dos, no? Corrents, i unes desigualtats. Llavors, el treball productiu està valorat amb un salari, i en canvi el treball reproductiu, que és el més important, com deies tu abans, Anna, doncs no es valora, no té una remuneració a canvi, amb la qual cosa això no pot anar mai... O sigui, tot és desigualtat, vull dir, reprodueix desigualtats. Llavors, són indestriables. Sí, sí. M'ha També encantat ho aquesta sospitàvem, resposta. sí. Res més a dir, res a afegir. Sí, res. Vale, havíem deixat pel final com el bloc per parlar de salut mental i les dades sobre salut mental. Per què? Perquè tot això que portem parlant ja tota la tarda, no? Del poder, els diners, les repercussions, en el teu dia a dia, de totes aquestes desigualtats, té unes conseqüències en la nostra salut mental i emocional. Estàs d'acord amb això? Vale. No, jo què sé. A les dones se'ns posen més traves per poder desenvolupar la vida que volem. Partim d'opcions més esbiaixades i, a més, en les dades que tenim és que tenim més depressió, més ansietat, més problemes de salut mental i, especialment, a partir dels 40 anys. Vaja, vale, sí. Perquè hem vingut a aquest món a passar-nos la vida en modo difícil, saps? O sigui, tot són dificultats, llavors, sí. Opcions esbiaixades. Pot ser que tot el que hem estat parlant fins ara doncs, faci que tinguem més problemes de salut mental, les dones? Sí, total. És que, a més, vull dir, problemes de salut mental, trastorns alimentaris, vull dir, pel tema de la imatge que ens han venut que hem de projectar, vull dir, és que nos ataquen. Clar, llavors, tornant al principi, a les rebaixes de l'àcer per l'8M, crec que encara es veu més ridícul. O sigui, si estem aquí i estarem tota la setmana fent actes, generant manifestacions, és perquè volem ser felices. És que al final redueix això, no? Si tot això I viure tranquil·les. Clar, viure tranquil·les, tenir vides dignes, que tampoc demanem tant, no? Llavors, és això, el 8M. No confondre's, no és la rebaja del làser, ¿vale? Moltes gràcies, Tània. Sí, moltes gràcies. A vosaltres. Has estat a gust? Sí, molt. Tenia por, però ja se m'ha passat. Ara que hem acabat... Tenim molt bon públic. Tenim molt bon públic. Super. Vale. És el moment d'anar tornant. Podeu avisar la gent de fora que comencem, por fi? Bueno, tampoc obligarem a ningú a entrar, però... No, a veure, això és un podcast, vull dir, gravando. Sense pressió, vull dir, quan vulgueu, però aneu entrant. Ara seria el temps doncs, de recomanar cosetes, que és una cosa que ens agrada molt. Llavors, Tània, què vols recomanar-nos? Vinga, pues, jo estic acabant ara un llibre que m'ha costat la vida de llegir, però no perquè el llibre em costi, sinó perquè no tinc massa temps. Bueno. Llavors, estic llegint... Com a recomanació començava Regulinchi. No té temps per tot el que m'estàs parlant una hora, o sigui, clar que no tenim temps per llegir. Vull recomanar Microfísica sexista del poder, que és un llibre de l'editorial Virus, que... Així com ara el cas així com estrella de violència masclista i tal és el cas de la Manada, a la meva generació el cas aquest estrella era el cas Alcàsser. I llavors aquest llibre parla de com es va tractar comunicativament aquest cas, doncs, per inculcar-nos aquesta por a sortir al carrer, a sortir de nit, a sortir soles, etc. I ens va, bueno, almenys a mi em va marcar moltíssim. I llavors, després d'aquest, començaré Machismo i cultura jurídica, també de Virus. A casa tenim un treballador de Virus, amb la qual només llegim Virus. I aquest, pues, ara que ha sortit tota la sentència del cas de l'Albes, doncs trobo que és un molt bon llibre per llegir, perquè és una etnografia sobre el tema jurídic i la violència masclista. Molt bé, doncs ens apuntem a la nostra llista. I tant. Jo el de Microfísica sexista el tinc apuntat des de fa temps. Sí. I m'he oblidat una altra recomanació. I és que
militeu de forma activa als moviments en defensa dels drets socials, sisplau, que falten mans, que està molt bé, i que ja sigui en col·lectius feministes, en col·lectius en defensa de l'habitatge, sindicats, etc., sou molt benvingudes i benvinguts. Clar que sí. Molt bona recomanació. Aplaudiments! Home, és que... Jo m'enrotllaré una miqueta, vale? Ja ho he vist, que tens una pàgina sencera escrita. Perquè us vull explicar molt bé el que vull recomanar. No us preocupi, jo tinc 2 línies, vale? Compensem. Jo vull recomanar el curt documental de la mecànica de los fluidos de la Gala Hernández, que podeu trobar a Filmin i que la setmana passada més va guanyar el César a millor curt, que és així com els Goyas francesos. Es tracta d'un videoassaig que dura 39 minuts i que és tot com d'imatges d'internet o creades digitalment, ¿vale? I que el documental, aquest videoassaig, investiga sobre els incels, que per qui no ho sàpiga, doncs són aquests homes que s'anomenen a ells mateixos cèlibes involuntaris per la seva incapacitat de mantenir relacions sexoafectives amb les dones, no? A partir d'aquí, la Gala Hernández el que fa és ficar-se fins al fons d'internet per conèixer millor aquesta comunitat d'incels i sobretot el videoassaig parteix d'una carta de suïcidi d'un usuari incel i a partir d'aquesta carta on ell diu que es suïcida perquè el sistema ha fallat amb ell, no? És americà. Llavors, bueno, estadounidenc. Llavors, a partir d'aquí, ella intenta trobar respostes i de forma com molt pedagògica i com d'apropar-te com a per què pensen així o què els mou per actuar d'aquesta manera, no? Doncs et va explicant coses. I ella el que fa és com una carta també, o sigui, el videoassaig és com una carta de resposta a aquesta carta de suïcidi d'aquest noi, no? A mi em va sorprendre sobretot perquè està fet molt des de la cura i des de la pedagogia i també fins i tot des de la tendresa, no? Que sobretot ella el que vol és com comprendre per què els incels actuen i pensen de la manera que pensen, no? Ja sabem que al final doncs, són uns miserables també, però bueno, com això ja s'ha dit molt i hi ha molts documentals que els matxaquen d'aquesta manera, doncs aquesta part com més humana, no? També d'intentar apropar-se em va agradar molt. I també doncs, perquè va, doncs, t'ajuda a entendre doncs, que al final tots parteixen com d'un mateix patró, no? Són molt joves però també venen de famílies estructurades en context de vulnerabilitat i que al final també fan les coses doncs, per això, no? Perquè el sistema també els estan pujant cap aquí. Jo us recomano que veieu el documental i que també escolteu la seva entrevista a Ciberlocutorio de l'Anna Pacheco i l'Andrea Gómez a la Gala, on explica molt bé doncs, com va ser tot aquest procés de creació i en què volia focalitzar amb aquest vídeo. Així que apunteu-vos les dues coses. De fet, jo vaig arribar al docu per l'entrevista. Se us gira feina. I llavors vaig veure el docu i quan vaig veure el docu vaig pensar, ostres, vaig a tornar a escoltar l'entrevista i la veritat és que totes les peces encaixen. A Filmin top també. Ja està. Vale. No m'he enrotllat tant, No, ha estat bé. Va de documentals la cosa perquè jo vull recomanar el documental que està a Netflix, No estàs sola, sobre el cas de la manada i com ens va canviar la vida a totes. I ja us he dit que jo al final em va caure una llagrimeta. Molt xulo, ja està, la meva recomanació és aquesta. Molt bé, també apuntat. Portem aquí una estoneta. Volem donar les gràcies a l'ATE, a l'Ateneu Vilanoví, a la xarxa feminista del Garraf per organitzar els actes aquests dies i a totes vosaltres per haver vingut i regalar-nos el vostre temps aquesta tarda. Sí, també dir que ens ha fet molta il·lusió que hi ha una milafeta, ¿vale? Un plat nou que hi ha a la pissarra. A l'ATE, que jo ja estic desitjant tastar-ho, perquè ja sabem que som fans de les milaneses. Milafeta. Doncs milafeta. Sí? Vale, doncs tothom a demanar-se milafetes, que se note aquí. I com sempre li volem agrair les nostres persones preferidíssimes, les millors persones del món, que són el Joan i la Sònia, un aplaudiment. I que han aconseguit el que pensàvem que ningú mai aconseguiria, que és que l'Anna i a mi ens faci il·lusió una boda perquè es casen. I volem fer una promesa aquí davant de tothom, que és que, tot i que l'Anna i jo ens hem dedicat a rajar de les bodes tant com hem pogut, farem un podcast sobre això, també. Per vosaltres farem així amb el tovalló, farem la conga, farem el que ens demaneu, ens posarem una pamela, ens vestirem de fúcsia, el que faci falta, el que ens demaneu. I res, moltes gràcies per venir, sobretot, perquè... A tu també per venir.
A tu, per T'has estat preparar a el gust? guió, tot. Sí, molt bé. I tu? Millor que l'última vegada, anem agafant-li el truquillo això al directe. Ja veurem si fem més. Sí, Perquè- sí, calmem-nos. I res, això, moltes gràcies i ens veiem per aquests dies, vale? Malifeta, Malifeta, feta.